Quatre salves han donat el tret de sortida a l'acte de commemoració del 74 aniversari de l'afusellament del president Companys que ha tingut lloc aquest matí a Cardedeu. El manifest que s'ha llegit a continuació, en record de la seva mort, ha incidit en que l'estat espanyol mai no ha demanat perdó per aquests fets, com si ho van fer Alemanya i França en el seu moment. Durant la lectura també s'ha demanat unitat política en favor de la consulta. Des de Cardedeu i des de les bases faig una crida a tots els grups polítics que estan d'acord per la independència que facin un esforç per aconseguir una unitat política, per aconseguir la votació pactada. Aquest ha estat el primer acte oficial de l'alcaldable per Esquerra Cardedeu, Enric Oliver. Bé, jo crec que avui no era un dia tampoc per representar res en especial. He estat aquí altres anys i per tant era un acte que hem fet eh, cada any per desgràcia, en aquest cas per rememorar fusillament i bueno, a partir d'ara sí que segurament l'agenda es anirà complicant una mica. En guany, Jaume Sala ha assistit a l'acte en representació de l'agrupació coral. És una commemoració d'un greuge que, que ningú ha fet res en aquesta Espanya que tenim aquí que no, per, per arreglar-ho i que ja seria hora de que, de que es fes, de que, de que s'eliminessin aquests judicis sumaríssims que li van fer i com a mínim anul·lats per... està clar que restituir una vida és impossible, però com a mínim l'honor poder sí. La darrera voluntat de Lluís Companys abans de morir va ser menjar xocolata de Gramunt i ha estat per aquest motiu que abans de posar el punt i final a la commemoració s'ha repartit xocolata entre tots els presents.